de queixa davant de com és el món, concretament en l'aspecte de la publicitat, que és alguna cosa que a alguns amics meus els agrada molt i sempre em parlen bé i li troben fins i tot virtuts estètiques, i en canvi a mi sempre m'ha fet molt mal. El poema es diu K, o de jo què sé. Món pudent de la publicitat, ens forneix d'envidriats estereotips. Putitos blondine, angelets, lolites sense calces a la llar, iogurt dolç entre cuixes depilades, panteres operades, refregant-se pels motors com si fossin vibradors, tot de símbols entrevistos per esquerdes de la caseta estant del mestre Duchamp, mascle mascota i bon guardià del camp. I també una al·lusió a Marcel Duchamp, que per alguns també és un mite i és un heroi, i jo hi tinc certs problemes també. I l'altre és d'aquest llibre, és una reflexió sobre què fa l'art, quin és el sentit que té l'art en el món capitalista i que ens ha tocat de viure, amb algunes al·lusions històriques, veureu. El poema es diu El mal. Així com la natura, per l'excrement, no malgasta renecs, sinó que en fa renills de vida, així l'art. Així, de la maldat es treuen belles músiques, i de les nàusees, la literatura. Posem per un cas Händel. És ben conegut que el duc que li pagava per escriure els ànthems, el dit senyor de Chandos, no passava de vulgar lladregot, que s'havia enriquit administrant els diners de l'exèrcit reial, com tants d'altres assassins, anònims o famosos, que col·leccionen quadres, veritables obres mestres. No vull dar noms. Una rosa estranya, vestigi de metàfora en l'art de miniatura. Allò que adorno deia que ja seria impossible abans que no va veure del pou de Paul Celan. Paul Celan és aquest poeta alemany que escrivia en alemany, d'origen romanès, ucraïnès, o sigui, que té molts poemes sobre l'experiència dels camps d'extermini on van morir els seus pares, i que a mi és un poema que, un poeta que m'interessa molt. I encara que he dit que no vull dar noms, no vull dar noms en un poema, però sí que m'agrada donar noms per contextualitzar-lo, quan vaig escriure això estava pensant en el senyor Samaranch, que és famós, a part d'haver sigut un polític de l'època franquista, per organitzar després les Olimpiades i per tenir una gran col·lecció de quadres, tants que els tenia, no sé ara ja, home, amagatzemats i guardats, però no es podien veure. Bé, doncs aquest seria el primer llibre.